Els eriçons són uns mamífers petits, normalment no passen dels 15 centímetres i dels 500 grams de pes. El més característic d'aquests animals són les pues que cobreixen gairebé tot el seu cos. En realitat, són pèls modificats, que els proporcionen una bona defensa. Quan se senten amenaçats es fan una bolla i les pues els protegeixen dels depredadors. Mengen caragols, insectes, cucs i altres animalons que localitzen gràcies a la seva oïda i especialment a l'olfacte. Són d'hàbits nocturns i viuen als alzinars, garrigues, pinars i fins i tot a jardins o conreus. Les cries, d'una a 3 per part, neixen durant l'estiu o a principis de la tardor. És un animal freqüent a Mallorca, però des de fa unes dècades la seva població està minvant com a conseqüència, especialment de la mort per atropellament. Malauradament, són molts els eriçons que moren esclafats a les carreteres. A conseqüència dels accidents o per altres causes, alguns eriçons resulten ferits o queden orfes i són atesos al Centre de Recuperació de Fauna del COFIP. Aquí reben les atencions necessàries fins que poden retornar al seu hàbitat natural.